Cobrant, com ha dit en Miquel, jo me tenen perquè sé lligar... Mal rotllo. Perquè diuen que sé lligar dos mots i me varen dir... Fa un parell d'anys li varen fer una glosa damunt una servilleta, tu no li podries fer una. I jo, com que som un poc exagerat, en lloc de dur una servilleta he duit un rotllo de servilleta. Fa uns anys, en la servilleta, te feren un homenatge, perquè ets un personatge digne de bona historieta. I enguany te feien la punyeta, perquè ja ets mig centenari. Bé, prest, diu el calendari, que faràs la cinquantena i sobraria t'ofrena un rotllo extraordinari. Per Toni en Sofobiol has viscut 1000 aventures i en que ets petit tu procures ses gall de tot arredol. Tu has donat el consol a tots els que has trobat. A Pollença has pujat amb upí, com fa tothom, i encara no m'explic com cada any llavors de ballat. Sempre has anat ben per mig mentre el tamborí repica. Has reviscolat la quica del coso de Falanich. Qualque pic en pes o mig, però sempre a bon to. Repicant i fora por amb en Pepa llut de vora i si fèieu la mala hora trobàveu el berenar bo. Has fet sempre els tocs subtils amb el bombo i el tambor i has fet la transformació en drag queen dels ministrils. Més no éreu criats servils de la princesa Monar, sinó mestres per sonar en sa burino de ve i bufar i agontar-ble dret i a punt per cremar. Res, ja ets dins el tombant, que fas mi segle de vida. En sa família garrida ja te vas tranquil·litzant, però tu vas conservant aquell esperit rebel d'un jove que té l'anhel de botar 1000 precipicis tenint presents els principis als que sempre ets fidel.